Bona tarda. Amb motiu del Dia d'Andalusia, volem explicar-vos la importància que han tingut els migrants andalusos per a l'expansió de la regió metropolitana de Barcelona. De fet, durant els anys 30 i 70 van establir-se a Catalunya prop d'un milió d'andalusos, una onada migratòria que va ser de tal magnitud que Catalunya va passar a conèixer-se amb el sobrenom de la novena província andalusa. Per això, al llarg del programa volem fer un recorregut per la petjada cultural i artística que ens han deixat, però també per saber la importància que van tenir per al creixement econòmic, la creació de barris sencers i fins i tot per la projecció de grans infraestructures al nostre país. Tot plegat ens ho expliquen millor en directe els nostres reporters, que ja són a punt des de Sant Adrià de Besòs, Mataró, Canovelles i Barcelona. Aquí a Sant Adrià del Besòs hi ha el Museu de la Història de la Immigració de Catalunya. La seva peça més destacada és el Sevillano, el tren que unia Andalusia i Catalunya durant la onada migratòria dels anys 60 i 70. Us aproparem la seva història. Mataró va rebre milers de migrants andalusos durant la postguerra, molts d'ells procedents de províncies com Sevilla, Almeria, Granada o Jaén. Els homes treballaven a la construcció i les dones al tèxtil. La majoria de barris mataronins van créixer molt gràcies a aquesta migració. El Vallès Oriental i, sobretot, Canovelles i Granollers no serien el mateix sense els milers d'andalusos que van decidir que aquesta fos la seva nova casa. Avui parlarem de com una família andalusa va revolucionar la cuina vallesana des d'aquí, des de Canovelles. El Baena és el bar més antic del municipi i porta el nom de la ciutat de Còrdoba d'on van venir els seus propietaris. El flamenc és una de les aportacions culturals de la immigració andalusa a Barcelona. Espectacles com els del Tablao Cordobés són un reclam tant per als turistes com per al públic barceloní. També heu de saber que augmenten les restriccions d'aigua a la regió metropolitana de Barcelona. El govern ha elevat l'alerta per sequera a la fase d'excepcionalitat al Ter Llobregat. Es redueix així l'ús d'aigua per a usos agrícoles, industrials o lúdics i a les llars s'estableix un consum màxim de 230 litres d'aigua per habitant i dia. En total hi ha 224 municipis afectats. Doncs som-hi, comencem a fer via pel programa d'avui que ens durà a conèixer l'impacte de la migració andalusa per a la constitució del que ara coneixem com a regió metropolitana de Barcelona. Per fer-ho serem en directe a totes aquestes localitats. I comencem per Sant Adrià de Besòs, en concret al Museu de la Història de la Immigració, que un equipament que fa un repàs a l'onada migratòria del segle XX del pràcticament milió d'andalusos i andaluses que van venir a Catalunya per trobar noves oportunitats. En aquest espai destaca un element molt representatiu que ens transporta al viatge que van fer aquestes persones. L'Anna Fàbrega és en aquest equipament. Anna, explica'ns quin és aquest element. Doncs, Laura, tot just som dins d'aquest element tan simbòlic. Es tracta d'un vagó del Sevillano, que és el tren que traslladava viatgers des d'Andalusia fins a Catalunya durant els anys 60 i 70, que va ser just quan es va donar aquesta gran onada migratòria de gent que buscava una vida millor, noves oportunitats en un lloc més industrialitzat i amb un teixit econòmic més fort que en aquella situació era Catalunya. Aquest vagó es va restaurar mantenint la seva essència, mantenint el seu mobiliari original, per tal que els visitants d'aquest museu, el Museu de la Història de la Immigració de Catalunya, poguessin apropar-se a un fenomen migratori molt important i entendre'l d'arrel, per tal d'entendre també com es va constituir la nostra societat, ja que els viatgers que venien d'aquest tren van duplicar la població que hi havia en aquell moment a la regió de l'àrea metropolitana. Entrar, per tant, en aquest vagó és traslladar-nos 50 anys enrere de la història i posar-nos a la pell dels viatgers d'aquest tren que arribaven a fer un trajecte de 30 hores. Que és la gran peça del museu, és a dir, com sabeu, és un museu molt petit i tenir una peça com aquesta ens dona d'una banda crear un espai on realment el públic
pot, sense explicar grans coses, recollir aquesta memòria i abocar-la en primera persona, no? Per tant, per nosaltres és com una mena d'altaveu d'emocions i de sentiments dels processos migratoris, no? I d'altra banda, perquè en si mateix ja relata tot un procés històric importantíssim. Va ser just el 2007 quan aquest vagó del Sevillano es va aconseguir posar en exposició en aquest Museu de la Història de la Immigració de Catalunya. Van haver-hi diversos intents, ja que el vagó estava força malmès, però gràcies al Museu del Ferrocarril es van poder trobar peces originals per tal de restaurar les que estaven malmeses. A dia d'avui aquest vagó és la joia de la corona d'aquest museu, és el seu reclam, però hi ha altres exposicions que expliquen altres grans fenòmens migratoris, com per exemple el que estem vivint a dia d'avui amb els migrants que venen i creuen el Mediterrani jugant-se les seves vides per tal de trobar també una vida millor. Moltes gràcies, Anna. I ja sabeu, si voleu saber-ne més, doncs podeu anar fins al Museu de la Immigració de Sant Adrià de Besòs per veure en primera persona el viatge que es feien les persones que arriben des de Sevilla en aquest tren. I des de la postguerra fins al final de la dictadura van arribar a Mataró unes 17.500 persones provenents d'Andalusia. Els homes treballaven generalment a la construcció i les dones a les fàbriques del tèxtil. La capital del Maresme va tenir un efecte cridant molt important entre la població andalusa que es va establir al que ara són grans barris. Beti Doñate, de quines zones concretes eren els andalusos que es van establir aquí a la capital del Maresme? Doncs venien de les províncies considerades de secà, doncs Sevilla, Granada, Jaén, Almeria. Hi havia poca feina després de la guerra i aquest problema es va agreujar encara més amb la tecnificació de l'agricultura. La majoria d'homes que arribaven aquí a Mataró treballaven, si podien, al sector de la construcció i les dones ho feien a les diferents fàbriques del tèxtil que hi havia aquí a la capital del Maresme. Funcionaven en aquella època a ple rendiment la fàbrica de Can Marfà, la de Can Gasol, també la de Cabot i Barba, i el paper de les dones era molt important perquè havien de maniobrar amb peces molt petites i això doncs no ho podien fer els homes. Aviat es va generar un efecte crida molt important i sí que va començar a arribar encara més gent perquè sabia que tenien aquí la família i que hi havia feina. Avui dia el vincle amb Andalusia és molt important, però també hi ha gent que no ha tornat mai més al poble del qual és originari. La indústria mataronina necessita gent per al tèxtil, sobretot pensem que som el principal centre de gènere de punt, per tant necessitem molta mà d'obra per treballar les màquines, màquines petites, no són els grans telers de Sabadell o Terrassa, i necessitem molta mà d'obra femenina. I aquesta mà d'obra femenina és el que va anirà a petar les grans fàbriques, com la que tenim aquí al costat. La meva feina a Can Gasol era les punteres de les mitges i un pedaç que porta el panty aquí al mig, que era quadrat, o sigui, amb punxes, i aquella punxa havia de quedar molt ben feta. Soc d'aquí, no m'imagino anar, o sigui, viure allà. Els primers andalusos es van instal·lar al centre, però a poc a poc ja van començar a establir-se el que són ara els grans barris de Mataró, com és el cas de Cerdanyola, on som ara, on cap als anys 60 es van començar ja a construir els primers blocs de pisos. I aquí on som ara és la plaça Isla Cristina, que s'anomena així perquè un mataroní precisament es considera el primer habitant d'un municipi de Huelva, que s'anomena precisament així, Isla Cristina. Gràcies, Beti, per explicar-nos el context d'aquesta onada migratòria aquí al Maresme. I la gastronomia andalusa també ha deixat una petjada important arreu dels pobles i ciutats de Catalunya i molts dels seus plats ja formen part del menú habitual que mengem en el nostre dia a dia. Entre els pioners que van dur aquesta gastronomia fins a casa nostra hi ha el bar Baena de Canovelles. Va ser el primer restaurant del poble, regentat per andalusos, que li van posar el nom del seu poble d'origen. Ara, com una metàfora de l'evolució d'aquell procés migratori, el bar Baena està regentat per la tercera generació de la mateixa família, però reconvertit en un local d'alta cuina. Això sí, Guillem Rac, sense oblidar els seus orígens.
Doncs sí, el Bar Baena va obrir portes al 1962 de la mà de José Pérez i la seva esposa Ángeles López, que al final dels anys 50 van abandonar la seva Còrdoba natal i van venir aquí, a Canovelles. Van comprar una parcel·la, aquesta que tinc darrere meu, i va ser mentre l'estaven construint que van decidir que seria una bona idea fer-hi un bar. Així va ser que el 1962 van obrir el primer bar de Canovelles. De mica en mica l'establiment es va anar consolidant i va acabar esdevenint un restaurant de cuina catalana. Mentrestant, els nets dels propietaris també van anar aprenent l'ofici aquí, al mateix restaurant, primer recollint, fregant i eixugant plats i després fent cafès, servint i cuinant. Des del 2014 és la Dolors Guillén, una de les netes dels propietaris originals, qui s'ha fet càrrec del restaurant. Parte molta responsabilitat i doncs, un repte per mi personalment, molt emotiu per, bueno, perquè ve el record dels meus avis i bueno, els dos, bueno, la meva àvia a la cuina i el meu avi doncs, darrere la barra posant el cafè, i la veritat és que vull continuar. Més de 50 anys després, el restaurant Baena continua aconseguint premis. Fa un parell de setmanes, un plat seu, la rillet de vedella amb tòfona, va ser escollit un dels tres millors plats amb tòfona al Trufòrum de Vic. Doncs haurem de venir fins aquí, Guillem, per provar aquests plats premiats. Gràcies. Doncs com dèiem abans, del prop de 1 milió d'andalusos que es van establir a Catalunya el segle passat, la gran majoria ho van fer per trobar millors oportunitats laborals. És el cas de la Fili i el Rafael, dos joves andalusos que van arribar a Mollet del Vallès amb un objectiu clar, fer diners per poder casar-se. Ells són la Fili Soler i el Rafael Cabanillas, una jove parella andalusa que va abandonar la seva terra per buscar feina a Mollet i d'aquesta manera poder pagar el seu casament. Una decisió, però, que no va ser gens fàcil. Pero cuando llegaba la hora de sacarme el billete me arrepentía, porque no quería dejar mi pueblo. Y así sucesivamente dos o tres veces, hasta que ya un día saqué el billete y me arrepentí. Pero como ya tenía el billete sacado, ya me tuve que venir. El marit de la Fili va optar per fer el servei militar de manera voluntària i ella, amb només 19 anys i sense haver treballat mai, va fer molts quilòmetres per la zona a la recerca de feina. Acompanyada per una veïna, finalment en va trobar. Y fuimos por todos los polígonos buscando trabajo. Y fui al Pan Rico y cuando llegué al Pan Rico me dijo el jefe personal, me dijo, una no, necesito un camión de gente. Entonces allí me apunté y cuando pasó Navidad, pues empecé a trabajar. Venía un autobús a recogernos de la fábrica y yo pasaba miedo, porque yo no sabía dónde me tenía que bajar, es que no conocía las paradas. Y había un anuncio de Soberano, de un toro, y siempre me fijaba en el toro para saber la próxima parada a la que me tenía que bajar. Quan ja van tenir els diners per poder casar-se, la Fili i el seu marit van tornar al seu poble, Lora del Río, un petit municipi de Sevilla que va ser només l'escenari d'aquella cerimònia i un dels destins a les vacances, perquè la seva vida realment estava a Mollet. Això sí, són dues terres que li tenen el cor dividit. Cuando yo iba, estaba aquí en Mollet y me iba de vacaciones, cuando iba entrando por Despeñaperro, que pone Despeñaperro, provincia de Andalucía, a mí me entraba un nerviosismo, pero cuando venía para acá y ya ponía provincia de Barcelona, sentía lo mismo, porque es que yo tengo mi vida repartida. Yo llevo 51 años aquí en Mollet del Valle, llevo más que en mi tierra. Entonces, lo tengo muy repartido. Para mí Mollet es muy importante, igual que Andalucía. La Fili, una catalana de Lora del Río, fa més de 40 anys que està vinculada al Centre Cultural Andalús de la ciutat, un espai de trobada que li permet viatjar a la seva terra sense abandonar casa seva. I no podem parlar d'Andalusia sense fer una referència al gènere musical per excel·lència, el flamenc. Cantaores com Maite Martín, Miguel Poveda, guitarristes com Rafael i Juan Manuel Cañizares o espais com el Tablao Cordobés de Barcelona són alguns dels noms que en l'actualitat mantenen viva i activa la flama flamenca a casa nostra. Des dels anys 70, el Tablao Cordobés programa una oferta d'espectacles amb artistes de gran renom i també donen espai a les joves promeses. Laura Arias, quins artistes han passat per aquí?
Doncs d'entrada, Laura, la llegenda del flamenc. Camarón de la Isla va actuar en aquest mateix escenari a principis dels anys 70, però ara més recentment hi han participat altres artistes de primer ordre, com el cantaor Miguel Poveda o el bailaor Israel Galván. De fet, tots dos van tenir aquí al tablao doncs, les seves primeres oportunitats laborals. Els tablaos precisament donen feina i contractes al 90% dels artistes flamencs, ja siguin doncs, els que ja tenen renom, com els artistes joves emergents. El tablao flamenc cordobès d'aquí de Barcelona, situat a la Rambla, és doncs, tot una tradició aquí a Barcelona i, de fet, doncs, canvia la seva programació cada 20 dies. Tot un repte i alhora tot un compromís amb aquesta especialitat artística. El públic principal que arriba aquí és el turista, però això no és diferent del que passa amb el flamenc a ciutats com Madrid o Sevilla, o del que passa amb altres especialitats artístiques, com per exemple pot ser el Museu Picasso, on principalment hi van turistes. Tot i això, aquí també venen doncs, públic barceloní, encara que sigui menys. Aquí sí que troben a faltar, precisament, és a les administracions. El tablao diu que no els donen el suport que consideren que mereixen, perquè precisament diuen que el flamenc va arribar a Catalunya i a Barcelona amb les primeres onades migratòries al segle XIX i que, per tant, avui dia ja podem considerar que el flamenc és una expressió més de la cultura catalana. Sempre hi ha hagut en afició, sempre hi ha hagut artistes, continuen apareixent artistes importantíssims, vitals. Hi ha hagut sempre cafès cantants, tablaos, penyes, fires... Sempre hi ha hagut flamenc a Catalunya, des del segle XIX, jo penso que ja és hora de poder dir que és part de la nostra cultura. Com és habitual, les cultures es barregen i a dia d'avui hi ha artistes de primera ordre, com Rosalia, que beuen del flamenc per fer les seves propostes musicals de mestissatge. Això ja els sembla bé aquí al tablao, perquè això vol dir que encara que sigui amb les noves versions, doncs els joves també comencen a escoltar flamenc. I ara canviem de lloc, parlem d'una altra entitat de cultura provinent del sud. En aquest cas anem al Centro Popular Andaluz o al CPA de Sant Cugat. Està ubicat al barri de Sant Francesc, Monestir, i gairebé té 50 anys d'història. Sara Vella, de Cugat Mèdia, ens presentes aquesta entitat? Sí, som aquí davant de la seu del Centro Popular Andaluz, el CPA de Sant Cugat, com el coneix tothom. Una entitat que, com ara deies, aquest any compleix 50 anys d'història. Segons ens va explicar un dels membres de la Junta de l'entitat, el Miguel Jiménez, Sant Cugat va ser un dels punts que els andalusos, els prop d'un milió d'andalusos que van decidir emigrar a Catalunya als anys 60, van escollir per instal·lar-s'hi. Que teníem indústria com l'antiga Condiesel o empreses textils o l'Aedros, que estàvem aquí, que van ser un dels pols d'atracció d'aquestes famílies, no? Famílies d'Antequera, Màlaga, famílies d'Abrigo de Córdoba, famílies de Montellano, moltes famílies de Montellano, que van ser les famílies que han fundat també el CPA. Llavors, la petjada va ser tan important que el 77 van fundar el que avui és la nostra entitat, no? I després de gairebé 50 anys, l'entitat continua dempeus i més arrelada a la ciutat que mai. De fet, en aquests moments estan acabant d'ultimar els detalls per la celebració del Dia d'Andalusia, que aquí a Sant Cugat han decidit que la celebraran l'11 de març. Farem el nostre típic potaje, que estarà obert a la ciutadania. Es farà també una mostra i uns parlaments on volem convidar la nostra presidenta pues, convidarà a tots en quatre que vingui i que s'adreci a la nostra entitat. Comptarem també un ball de Safi Flamenco, que és el ball de la FECAC, que també s'acompanyarà. Aquí s'hi celebren cursos molt populars entre la ciutadania, com són les classes de flamenc o de sevillanes. Però, a més, el CPA també és molt conegut a la ciutat per la caseta que acostuma a muntar per la Festa Major, un lloc on s'hi fan moltes actuacions i on també hi ha servei de barra i de restaurant. Fa 2 anys, però, que l'entitat no pot muntar aquesta caseta per culpa d'unes modificacions en les subvencions que no li permeten. I esperen que aquest any ja sigui diferent i puguin trobar una solució juntament amb l'Ajuntament per tirar endavant la caseta.
Moltes gràcies, Sara. Doncs si hi ha una cançó que descriu i explica precisament i perfectament el sentiment de pertinença i d'arrelament que han experimentat molts andalusos quan s'han instal·lat a Barcelona i als pobles del voltant, és la que el 2010 va publicar el trio Ecos del Sur, un tema que van batejar amb el nom de Nuestra Otra Andalucía, justament en referència a la regió metropolitana de Barcelona. Santa Coloma, Manresa i Terrassa, Sant Adrià, Badalona i Mollet, Hospitalet, Cornellà i Vilafranca, Molinterrey, Sant Cugat del Vallès, Viladecans, Sant Andrés de la Barca, Rubí, Cerdanyola, Mataró i Granollers, El Prat, con Sant Boi, Sant Feliu i Vallirana, Sant Juan de Pisa, junto a segona jornada del Mobile World Congress i segueix el degoteig de novetats del sector tecnològic. A banda de tot allò relacionat amb la telefonia mòbil, els congressistes també poden gaudir de l'espai cultural i gastronòmic, el que es coneix com el Village, on, per cert, entre d'altres activitats, s'hi pot tastar cuina de proximitat. Jordi Busson, què més s'hi pot fer en aquest espai? Doncs sí, som a la plaça Europa de l'Hospitalet, a només 300 metres del recinte de Fira Gran Via, on aquesta setmana s'hi celebra el Mobile World Congress, per dinamitzar la zona i oferir un espai de lleure i cultura als congressistes que ens visiten, però també a la ciutadania en general. L'Ajuntament de la ciutat ha organitzat aquest Village, l'Hospitalet Experience. Es tracta d'un espai on fins dijous s'hi ofereix una programació amb espectacles i concerts de música en directe d'artistes com Mala Vida, Rumba Sin Rumbo, Gisela Quirós o Los Mejores. Però aquí al Village tampoc no hi falta la gastronomia. Com veieu al meu darrere, a l'espai Gastro Lovers, s'hi poden degustar una sèrie de tapes i de platets de cuina de proximitat que elaboren els diferents bars i restaurants que hi ha a la ciutat. Podem trobar des de burgers, pulled pork, mini entrepanets que estan molt bo, tacos, calamars... És força variat. Tot el que tractem és que tot sigui fet casolà, fet a casa, fet a mà, una proposta gastronòmica que vagi molt en relació amb el que tenim a la ciutat. Però més enllà de la música i la gastronomia, ens trobem al costat del Mobile World Congress i, com no podria ser d'una altra manera, la tecnologia també és protagonista al Village. Aquí, per exemple, hi trobem la carpa de l'Hospi Metavers, una experiència immersiva que fusiona realitat virtual i metavers perquè els més petits de casa, però també els adults, puguin dibuixar d'una manera ben original. Te introduces unas gafas que tienen dos mandos, entonces entras como un espacio virtual en tres dimensiones y aquí la gracia es que estamos acostumbrados a dibujar en papel y eso es una cosa plana. Entonces aquí en cambio tú dibujas y haces un trazo y lo ves en tres dimensiones, por lo que puedes navegar por tu trazo. Es otra manera de dibujar muy diferente a la que estamos acostumbrados. Los más pequeños son los que mejor se adaptan, los más grandes pues bueno, hay que introducirles y con más paciencia, pero todos están disfrutando muchísimo y es una gozada ver cómo la abuela con su niña y la madre entre todos pueden participar. Al Village també s'hi fan tallers de tecnologia i conferències adreçades a joves estudiants de la ciutat i també a gent gran que té poques competències digitals. S'hi ensenya, per exemple, a identificar fake news de les xarxes socials i també s'hi donen alguns consells bàsics de ciberseguretat en l'ús dels telèfons mòbils. Augmenten les restriccions d'aigua a Barcelona i Rodalia. El govern de la Generalitat ha elevat l'alerta per sequera a la fase d'excepcionalitat al sistema Ter Llobregat després d'una sequera que fa més de 2 anys i mig que s'acumula. Si ens fixem en els embassaments que abasteixen d'aigua a Barcelona i bona part de la regió metropolitana, veurem que fa 12 mesos estaven al 54% de la seva capacitat, però al llarg d'aquest últim any aquestes reserves han anat minvant, fins que ara, a dia d'avui, es troben justament per sota del 28%. Unes reserves extremadament baixes que els ruixats dels darrers dies no han servit per capgirar la tendència i que amb la previsió que a curt i mitjà termini tampoc plogui, ha dut el govern a anunciar les següents restriccions.
15 comarques de les demarcacions de Barcelona i Girona, amb prop de 6 milions d'habitants, passen a estar en situació d'excepcionalitat. A partir de dijous hauran de reduir l'aigua del 40% en usos agrícoles, del 15% en usos industrials i només podran regar amb sistema de gota a gota. Ho ha explicat la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà. L'estat d'excepcionalitat suposa la reducció del 40% de l'aigua per a usos agrícoles. Fins ara recordo que en estat d'alerta és d'un 25%. Suposa també la reducció del 15% per a usos industrials, fins ara parlàvem d'un 5% en estat d'alerta. La prohibició del rec de zones verdes, tant públiques com privades, la reducció de l'aigua per a usos lúdics, la reducció de la dotació d'aigua mitjana per habitant i dia. Aquesta reducció d'aigua per habitant passa dels 250 als 230 litres per habitant i dia, i ho han de controlar els ajuntaments. De moment, el consum domèstic no es veu alterat. Doncs amb aquestes restriccions al consum d'aigua acabem el dia 15 d'avui. Demà, més i millor. Fins demà.